Al nord del poble de Bagerga trobem la vall del riu Onyola, la vall del riu Vermell, per portar a les seves aigües força òxid de ferro degut a les mines, a les antigues mines de ferro que hi havia a la seva capçalera. El seu origen està en l'estany Long del Viat, al vessant occidental del massís del Malvern. És una zona agresta, molt poc coneguda i amb unes panoràmiques excel·lents. Iniciem la ruta al Plan d'Eravana i anem pujant per la pista del Viat, passant per Escallaus i arribant a l'antiga pista que pujava cap a la zona de Montoliu, on hi trobem el llac, un llac amagat però molt bonic. La pista encara continua uns metres fins a arribar al coll de Montoliu on s'acaba i seguim fins a l'estany Nere de Torcall. De l'estany Nere anem a buscar el Serrat Blanc i per una dura pujada arribem fins al Tuc d'Erome, un tuc de 2.703 metres d'alçada amb unes grans panoràmiques per tots els quatre vents. Baixem al Port d'Orets, un port molt important perquè comunica dues valls importants, i aquí trobem una cabana molt curiosa i molt ben equipada. Llavors anem faldejant el massís del Malvern pel seu vessant occidental fins a arribar molt a prop de l'estany Long del Viat. Creuem l'incipient riu Onyola, que acaba de néixer en aquest llac, i trobem la pista del Viat que ens porta fins a les ruïnes de les mines. Ràpidament arribem a l'estany de Pica Palomera i, tot seguit, ens endinsem ja cap a la zona d'Armeros, on tenim unes bones panoràmiques sobre la vall de Barradós. I per un bon sender baixem fins a la collada de Barradós, on no agafem la pista, sinó que anem baixant pel camí d'Esmarrecs fins a arribar de nou a Eravana de Bagerga. Estem a la vall de Onyola, a sobre Bagerga, i ens disposem a fer una ruta per les zones més altes de la frontera amb França, per aquesta vessant de l'Aran. És una zona molt poc coneguda, però de gran bellesa. A veure si el temps ens respecta. Anem pujant per la pista del Viat. Per sort no fa sol, però fa una temperatura molt agradable. Aquí tenim la panoràmica des de mitja pujada per la pista del Viat. I aquí davant les pales dels Callaus, i per aquí sobre treu el cap Et Morret, aquest cingle punxegut. Aquí sota es pot veure el riu Onyola, el riu Vermell. Arribem a la zona d'Escallaus. Aquí hi havia hagut un rentador de les antigues mines. Aquí tenim la cascada d'Escallaus. I ara anem a fer la pujada cap al Pla de Tor. Estem a les mines de Pla de Tor. I ara aquí ja trobarem el desviament que ens portarà cap a Montoliu. Aquí davant. Vinga, s'acaba la bona vida ara, Anem pujant per la coma de Montoliu
de moment força còmodament. A poc a poc el paisatge es va obrint. I estem arribant a la cometa de Montaviu. Al fons, el tuc de Montaviu, i als seus peus es pot veure encara les restes de la pista per la que passarem d'aquí una estona. La vista de la coma de Montaviu. Al fons, la zona de Barradós i Armeros. I el tuc de Montaviu i la Collada Negra que ens queda amagada aquí al centre. I aquí davant el tuc de l'Ova. Un dels objectius d'avui. Estem a la sortida d'aigües del llac de Montaviu. Ara aquí ens apareixerà. Mireu que bonic. Aquí tenim el llac. Passat el llac, ara ens anem a arrensar al coll de Montaviu. Ho tenim aquí sobre. Arribem a la collada de Montaviu. Bé, en tenim un bon tros de pujada fet. Aquí davant tenim el tuc d'Erome, però ara estem passant per la coma que ens portarà als estanys Nere de Torgall. Arribem als estanys Nere de Torgall. Estem als estanys, aquí el tuc de Montaviu, la Collada Nera, aquí sobre el tuc d'Erome. I aquí esmorzarem. Anem vorejant l'estany Nere, un lloc paradisíac. Ens estem apropant al Serrat Blanc. Estem pedalant per una antiga via de vagoneres. Aquí encara es poden veure algunes travesses del que havia estat la via.
Aquí davant tenim el Mall de Boar. I ara aquí deixem la via de vagonetes i iniciem la pujada. Amb una ventovera considerable anem pujant pel Serrat. És una pujada molt exigent. I davant tenim l'imponent Tuc de Roca. Pujada impressionant. Fent els darrers metres del Tuc de Roca. Aquest molt maco. Hem deixat el Tuc de l'Home i ara ens anem cap al Port d'Orets. El Tuc de l'Home i ara baixant per aquest llum i ara ja cap aquí baix, cap al Port d'Orets, aquí sota. I amb el Berma. Una vista preciosa del llac de Montoliu, arribant al Port d'Orets. Per aquí passa el GR 211, el que dona la volta a Val d'Aran. Bueno, ja som a la cabana. Que sí? Que de viure aquí. Hòstia, és guapíssim, Joder. Estufeta enxufada, Pensava que ho estava, sentia el sol aquest. Quina virgueria, tio. És una virgueria,
arribem ja al Port d'Arenys i amb aquesta ventolera ens anem a seguir el Malvern. Podeu veure un camí molt marcat. Estem resseguint les pales del Malvern. Aquí tenim la falda del Malvern. Al fons el Port d'Oreig i el Tuc de l'Home i el Tuc de Montoliu. I aquí les petites bassetes. Digues? Sí. Aquí davant ja tenim l'estany Long del Viat. A mig camí del Viat tenim aquesta vista de la vall de Bunyola. Carberos aquí davant. I aquí sobre el Malvern. Més bassetes. Aquí tenim els estanyets de Malvern amb el Tuc d'Armeros al fons. Es veu una mica l'estany de Pica Palomera, tota la serra de Pica Palomera, i ens anem apropant al Viat. Tenim una vista de l'estany Long del Viat molt bonica des d'aquí. Aquí trobem la cruïlla de camins, el que ens portaria al port de la Horqueta si anéssim recte i cap a baix al Viat si girem a l'esquerra, que és el que farem nosaltres. La baixada cap a l'estany Long és una delícia, un camí molt ben traçat. Ja som a l'esplanada de l'estany Long i ara anem a buscar la pista que ens pujarà a les mines del Viat. Vinga, una forta pujada ara.
Estem pujant per l'antiga pista que pujava a les mines d'Aviat. I davant tenim el refugi d'Aviat. Aquí tenim el refugi d'Aviat, al fons bastant long. I tot això era el complex de les mines d'Aviat. Aquí dalt, que ara és on anem. Les casetes dels obrers. Mireu quina panoràmica del Malverma que tenim abans d'arribar a les mines d'Aviat. I hem fet tota aquesta zona d'aquí. Arribem al complex miner d'Aviat. Ja deixem a l'estany i anem a fer el cot d'Erança de la Caldera. Un banc per seure aquí dalt, molt curiós. Aquí tenim la vista del Tuc de Armeros, que ara vorejarem. I aquí al fons l'estany long i les mines. Al fons aquí és el Tuc de Guarni. I això, la serra de Picamó. El Tuc de Armeros aquí davant. I mireu quines bassetes tan boniques. I venim d'aquest cim d'aquí, que és el Tuc de Rome. Ens disposem a vorejar pel vessant nord el Tuc de Armeros. Aquesta és la pujada cap a l'Estanyó de Armeros. També és una dura pujada. Ara ja estem vorejant l'Estanyó de Armeros. Una coma reserada. I molt solitària.
I ara ja anem decidits cap a la collada de Barradós. La baixada del coll de Barradós és molt ràpida i molt bonica. Tota la zona de pastures de Barradós és immensa. I davant ja tenim la collada de Barradós. Veieu que la pista gairebé ni l'hem trepitjat. I ara iniciem la baixada. És un sender que es havia perdut, però que gràcies a les bicicletes s'ha pogut recuperar. I aquí trobem un sender que s'ha recuperat aquest estiu. Arribem a la cabana de Moredo. Les vaques ja comencen a baixar de la muntanya. Sortim de nou a la pista, però no fem ni 15 metres, que la deixem per continuar baixant pel camí des Marrecs. Aquí sota ja tenim la gran esplanada d'Eravana de Bagerga. Aquest camí que estem seguint és el camí ramader per pujar el bestiar a dalt les pastures de Barradós, des de Bagerga. Passem pel costat del restaurant Eravana. I amb aquesta panoràmica d'Eravana de Bagerga tan bucòlica acabem aquesta magnífica excursió per la zona de Montoliu, Liat i Armeros. Gran ruta, però també molt exigent.